Gràcies a tots per ser aquí, en aquesta roda de premsa. Si d'ara avui anunciar-vos una infraestructura, una millora important que anem a fer a l'hipòdrom. Jo vull posar en valor tota la feina que estem fent des del Consell Insular, des de l'Institut Hípic, amb el president en Lluís Socias, per tot el món de cívica i d'estrot. Crec que aquesta legislatura han fet una continuïtat de millores i inversions, i a mesura que tenim recursos disponibles pensam en el món d'estrot i cívica i pensam en els hipòdroms. Fa un mes estàvem a l'hipòdrom de Manacor, ja estàvem anunciant una sèrie d'inversions, o estàvem ja posant en marxa, ja estàvem començant-se, no anunciant, perquè s'hi ha fet feina tota la legislatura, la pandèmia ens ha condicionat, però ja estan en marxa, i aquí també hem fet una sèrie d'inversions i millores contínues. I avui el que sí volíem anunciar-vos és una important, que jo crec que sabeu, des d'aquí sabeu molt clar, és fer tota una inversió de renovar o posar tota una grada nova a l'hipòdrom, evidentment amb mesures d'eficiència energètica i energies renovables, perquè la faríem una grada solar, així com altres inversions per un total de 2.150.000 euros a l'hipòdrom a partir d'ara, a part de tot el que ja han fet. Això és una inversió que ja està pressupostada, que la setmana passada se va pressupostar, i ara engegant tot el procés perquè pugui ser una realitat el més aviat possible. L'important, sí que també vull destacar, és que seran inversions, com deia, molt lligades a l'eficiència energètica i a poder aprofitar tota la teulada solar que se farà per aprofitar l'electricitat. En total, aquesta legislatura, el Consell de Mallorca s'haurà compromès amb els dos hipòdroms, tant el de Manacor com aquest, en 3.800.000 euros en inversió. És una inversió important, una inversió que se diu aviat, però que vull destacar que és important. No sempre ha estat possible. Jo crec que aquesta legislatura que ha estat possible, políticament ho han tingut molt clar, de la mà del president de l'Institut Hípic, de la mà del conseller, i per tant crec que han fet el que havien de fer. És una inversió, és una infraestructura que té més de 60 anys, en aquest cas l'hipòdrom de Son Pardo, i necessita aquest manteniment constant, però no només mantenir, sinó també fer inversions que milloren la seva qualitat o el seu edifici, perquè és important també les infraestructures on se fa estrot, on se fa cívica, i per això aquest anunci que feim avui de 2.150.000 euros que s'afegeix a tot el que ja han fet, crec que val la pena explicar-ho, i és important avui anunciar-ho. Pel món d'estrot, com deia, pel món de cívica, perquè creiem en aquest sector des del Consell de Mallorca per totes les seves implicacions, el sector primari, el sector que hi ha darrere, els menadors, com deia, el sector primari, tot el sector implicat, tant de cívica com d'estrot, i també la repercussió que sempre li han trobat en aquest món lligat al turisme i a l'esport, lligat a la desestacionalització, lligat al foment de la imatge de Mallorca, i per tant creiem que també, com dèiem, és important invertir-hi, i invertir en la principal valor, o en la principal infraestructura que és l'hipòdrom de Son Pardo, i això és el que avui vos venim a contar. Gràcies a tots.